Doncs en temps de crisi, les persones amb discapacitat tenen més risc de perdre la feina. Una patacada per ells i també per les entitats que treballen per la seva reinserció. Ara volen trencar aquesta constant amb una aposta més clara de les administracions. Molt avorrit, estava a casa que no sabia ni què fer ja. L'Òscar es va quedar sense feina per culpa de la Covid. La bugaderia, que era el centre de treball on tenia el seu dia a dia endreçat, va haver de tancar. Com ell, altres companys de la CIT, una entitat que té cura de persones amb intel·ligència límit, es va quedar al carrer perquè també van haver de tancar el càtering que tenia l'entitat. Des de fa 2 mesos i mig, torna a treballar al centre logístic de Mango. Es passa millor el dia treballant, sent realitzat, que no estar a casa sense fer res. Al final de mes es veu recompensat tot, el madrugon que es fiques pel dematí. Mango fa anys que treballa amb personal discapacitat. En moments de pics de feina poden arribar a tenir contractades fins a unes 200 persones d'aquest col·lectiu. Saber quina feina se li demanarà a aquesta persona, si s'ha d'adaptar alguna cosa es fa, per assegurar que aquesta persona, quan comenci a treballar, pugui desenvolupar-se. Llavors l'èxit és pràcticament assegurat. Però aquesta no és la tònica habitual. Sovint costa trobar empreses que s'avinguin a contractar persones d'aquest col·lectiu. El que ens trobem habitualment és que l'empresa desconeix el que pot aportar una persona amb discapacitat intel·lectual. Hi ha pors de com incloure aquesta persona a l'equip de treball, com cal tractar-la. Nosaltres donem suport perquè aquest procés sigui satisfactori i normalitzat. Des del sector es proposa augmentar fins a un 4% la quota de reserva per a la contractació de persones amb discapacitat i que un 1% d'aquest sigui per a discapacitats intel·lectuals. El compliment de la quota de reserva ha de superar prejudicis, ha de superar desconeixement i ha de tindre, per altra banda, suports més intensos amb les persones que tenen més dificultats. Per això venim defensant que el suport que existeixen al centre especial de treball es traslladin també a l'empresa ordinària. Segons les últimes dades del 2019, només una de cada 5 persones actives amb discapacitat intel·lectual té feina.